Hola, jo sóc Andrea Jo soc Miquel i estem en el nostre espai de llibres i avui vaig entrevistar a Miquel, que s'ha llegit el llibre Els viatges de Gulliver. De què és el llibre? Pues el llibre és de Jonathan Swift, però com va morir fa molt de temps, ha fet una adaptació de Sabroseta. I de què va el llibre? Pues el llibre va sobre Gulliver, que és un explorador anglès. En diferents vaixells ell actua de metge i en totes les aventures sempre s'acaba perdent en una illa. I en cada una d'aquestes illes pues, hi ha una civilització diferent. Tens alguna part que t'agradaria contar? Pues m'agradaria contar, per exemple, l'últim lloc on va, el país dels Holheims. Ahí habita una civilització que són cavalls, però que pensen com els humans. Sobretot són amables, generosos i mai mentixen. Tu t'has imaginat estar en el lloc de Gulliver? Pues, en alguns països pues, sí que me'l vaig imaginar perquè eren molt divertits. A tu t'agradaria ser un personatge xicotet com és? No, perquè les seues lleis de la ciutat no m'agradaven molt. Fins ací ha arribat el nostre espai de llibres i esperem que us llegiu el llibre que es diu Els viatges de Gulliver i adeu! Adeu!